Continuem amb la darrera ponència d'aquesta sessió. La realitzarà el senyor Anselmo Rodrigo, si us plau, que pugi a l'escenari. El senyor Anselm Rodrigo és investigador del CREAF i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. Doctor en Biologia per la Universitat Autònoma de Barcelona del 1998, investigador del CREAF i professor agregat de la Unitat d'Ecologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'Anselm ens presentarà la ponència Jardineria per afavorir els pol·linitzadors. Està en procés de preparació, perdoneu. Hola, bona tarda. Bona tarda. Endavant. Aquí ja sent, no? Sí. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies pels que heu arribat fins al final. Vol dir que sou els més motivats, per tant, moltes gràcies per aguantar, perquè això de parlar a l'hora de la siesta, i també he pogut veure aquest moment emotiu, molt maco, i aclarir un dubte, perquè clar, aquest grup el portem jo i un altre investigador que es diu Jordi Bosch, i en algun moment he tingut un problema mental que no sabia si havia aparegut o no, perquè no coneixia el Jordi. Comencem. Què us volia explicar jo aquí? Bueno, primer, estic molt content de que m'hagueu convidat, moltes gràcies, perquè és veritat que la comunicació entre la ciència o els que ens dediquem a la ciència, que no és res més que una altra feina, i el món real, que diem a vegades, doncs no sempre és fàcil i no sempre l'hem facilitat nosaltres. Per tant, el poder venir aquí a explicar-vos coses i sobretot aprendre, si us heu fixat he vingut al matí perquè volia escoltar altres coses i aprendre, que és una cosa que m'agrada, i també perquè, francament, sentint sobretot algunes intervencions d'aquest matí, més polítiques, no ens expliquem bé, perquè clar, si encara hi ha algun dubte de si la sequera seguirà o si hi ha canvi climàtic o que hem de tenir pedagogia i calma, doncs només el 1973 va sortir un llibre que es deia Els límits del creixement, el 1988 va començar l'IPCC, el 1992 van fer la Cumbre de Rio i portem 23 cops. Per tant, no ens expliquem bé. I, si em permeteu també dir una altra cosa, ara no ens hem de preparar la sequera ara, sinó abans, no? Hem dit, no sé si ens estem preparant pel següent Glòria, que també vindrà. Per tant, crec que tots plegats hem d'aprendre a preparar-nos abans i veure que això va molt en sèrio. De fet, jo tinc un problema que començo a tenir una cosa que tenen més els joves, però jo tinc, que és l'ecoansietat, la preocupació de com va el clima, com va la biodiversitat, i la sensació que no ho sabem transmetre, clarament no ho sabem transmetre. Per tant, gràcies per poder venir aquí, i ara parlarem de pol·linitzadors, que és una cosa més agradable, però que també estan en extinció. Aquest som el grup, aquest és, perquè ho sapigueu, l'altre Jordi Bosch, aquell de vermell no es veu massa bé, però som el grup de recerca d'ecologia d'insectes i de pol·linitzadors, treballem a l'Autònoma i al CREAF, i també en col·laboració amb l'IRTA, i amb el Museu de Granollers, que ja ho sabeu. Per què és important la pol·linització? Per què volem tenir pol·linitzadors? Per què necessitem pol·linitzadors? Perquè fan aquesta cosa que ells no ho saben ben bé que ho fan, però que és anar a les flors i portar el pol·len a l'estigma i que surti un tub i que fecundi. Sense això, el 87% més o menys de les angiospermes, o sigui, 300.000 espècies, no es reproduirien tan bé. És veritat que no totes les espècies podrien reproduir-se una mica, algunes, però és veritat que no es reproduirien tan bé i algunes directament no es reproduirien. I això només per això val la pena, perquè és una funció molt important, ecosistèmica. Però a més també, si ho mirem des d'un punt de vista dels conreus i com a servei ecosistèmic, doncs es calcula que més o menys 220 tipus de conreus en Europa, el 75% dels conreus principals depenen de la pol·linització. Això no vol dir la superfície, perquè si veieu aquí que us he posat els que són més dependents, clar, el blat, l'arròs,
el blat de moro i així no en depenen tant, bueno, no en depenen gens, i després els altres, bueno, doncs hi ha alguns que depenen molt i altres que depenen poc. No? Per tant, el que està clar és que hi ha una sèrie de productes, no? Si a algú li sorprèn l'oli, és oli de girassol, no oli d'oliva, tota una sèrie de productes que no tindrien. Per tant, la polinització ens interessa també perquè ens dona de menjar. No? A vegades, amb algunes coses de divulgació, ensenyem una foto d'una fruiteria i traiem tot el que marxaria sense polinització. I, home, seria més ràpid comprar, diguéssim. Aquests són els insectes polinitzadors, n'hi ha molts. Hi ha una que és l'abella de la mel, que només és una, i no en parlarem. Després hi ha els borinots, abelles silvestres, vespes, sírfids, altres mosques, papallones, escarbats, altres insectes més petits. Per tant, tenim molts polinitzadors. Sobretot, jo us explico, i estan a totes bandes. Estan als jardins, si els hi deixem, però bueno, encara, als jardins, déu-n'hi-do els que hi ha. Estan als camps de conreu, que aquí sí que en alguns llocs els hi compliquem bastant la vida. Estan en medis naturals, estan en medis urbans i periurbans. Perquè es fa una idea de quants n'hi ha, només parlaré de les abelles que hi ha a Espanya. No sé si teniu alguna idea de quantes abelles, més o menys. Al món, ara, com hi ha hagut una pel·lícula, no? Ens ha posat al dia. Efectivament, hi ha 20.000 espècies descrites d'abelles al món i en la península Ibèrica tenim 1.100 espècies d'abelles, amb formes molt diferents. No? Ser social en les abelles és molt excepcional. La majoria d'abelles són abelles solitàries, que tenen mascles i femelles, que no viuen en colònies i que es reprodueixen com fan els mascles i les femelles, diguéssim. Per tant, després la femella, un cop fecundada, busca un lloc on fer el niu i es reprodueix i fa, depenent de l'espècie, 3, 6, 8, 12, 14 ous que posa i que es reprodueixen. Depèn de l'espècie. Són de mides molt diferents, de colors molt diferents i, a més, encara és molt més excepcional que ser social fer mel. Per tant, si desaparegués l'abella de la mel, el que passaria és que desapareixeria la mel. Perquè hi ha moltes més abelles i aquestes són les que volem cuidar. I en la jardinera hi ha una oportunitat molt important perquè tinguem polinitzadors. Per què? Perquè, a més, és que hi ha un declivi dels polinitzadors. Tenim un problema greu amb els polinitzadors. Aquí hi ha unes dades que ja s'han comentat al matí, l'Octavi m'ha fet part de feina, que és, en el cas de les papallones, que sí que tenim un bon seguiment. El gran problema que tenim a nivell mundial, europeu i també català, és que no tenim bons seguiments d'abelles, ni de la resta de polinitzadors, ni de sírfids, ni de... De fet, ara hi ha una iniciativa a nivell europeu, i amb una mica de sort, en breu, aquí també a tota Europa hi haurà una xarxa de seguiments perquè no tenim dades bones. Així com de les papallones tenim moltes dades de tota Europa, de les altres no. Ara, fa pinta que no aniran massa bé. De fet, sí que tenim algunes dades, aquí hi ha alguns exemples, alguns realment catastròfics, això. Ja el 2006 va sortir un treball, que és aquest d'aquí, que veia que en Holanda i en Gran Bretanya, que sí que tenen sèries de seguiment molt més llargues, van veure que la majoria de quadrats on tornaven a mostrejar, feien com unes zones on ja havien mostrejat abans, i tornaven a mostrejar pràcticament en tots, havia baixat una mica els sírfids, però sobretot les abelles. I després hi ha un altre treball que tots esperem, el telàser i tot, aquest que tots esperem que s'hagi equivocat, perquè surten unes taxes de reducció d'artròpodes en general, però també de polinitzadors, però també de formigues, de libèl·lules i tal, absolutament extraordinàries. Per tant, confiem que s'hagin equivocat perquè aquestes barres vermelles serien totes que han desaparegut i aquí estaria el 100%, o estan en risc. Per tant, que han reduït les poblacions, no que han desaparegut les espècies, però algunes sí que han desaparegut. També tenim un problema d'informació molt greu. Fixeu-vos, això és una guia alemana, com podeu veure, d'un Lander que hi ha a Alemanya, que ells sí que tenen molta informació de les abelles i tenen 429 espècies que el 49% són amenaçades. Quan tu mires, en canvi, la llista europea de les abelles, el que trobem és que hi ha 1.942 espècies més o menys a tota Europa, per tant, fixeu-vos que només en la península tenim un percentatge considerable, d'acord?
I perquè es fa una idea, doncs, no sé, al Montseny nosaltres ja hem localitzat 270 espècies d'abelles. Per tant, en tenim moltes. Només hi ha un 9% amenaçades, que són pràcticament totes aquestes. Per què? Perquè d'un 57% no ho sabem. No tenim dades, no sabem si estan amenaçades o no. Però per allò una cosa que sempre s'ha dit a ecologia, però segurament només ho diem a classe, que és el principi de la prudència. No? Si no sabem què passarà, doncs millor ens estem quietets. Doncs, abans de saber aquesta informació sí que hauríem d'intentar pensar que probablement aquest percentatge sortirà aquí. És veritat que potser en les nostres àrees mediterrànies hi ha menys amenaça, perquè la intensificació agrícola precisament d'aquesta zona d'Alemanya és molt gran. Per tant, jo, si em féssiu apostar, diria que ens sortirà una cosa una mica millor. Però, sortiran unes quantes. Les causes són múltiples i ara no és el moment de parlar-ne. Canvis d'usos del sòl, monocultius. Fixeu-vos, aquesta és una foto d'internet directament. Això és colza. Aquí les abelles deuen menjar mogollon, però 3 setmanes. La resta, no. Perquè quan se'n vagi la flor començaran a fer tractaments a lo gran, alteració d'hàbitats, intensificació agrícola, els plaguicides, les invasions biològiques, el canvi climàtic, tot això està fent aquest declivi dels pol·linitzadors. I ara què? Ara que sabem que els pol·linitzadors són importants, tant per les funcions del ecosistema com perquè mengem variat, i a més veiem que hi ha un problema d'informació, que això en principi ho hauríem de resoldre des de l'acadèmia, però costa, perquè són moltes i algunes són molt petites, que costen molt de trobar i costa molt d'identificar, i a més tenim un declivi. I què podem fer des de la jardineria? Doncs molt. Primer, mira, ho fan una mica al revés. Primer us ensenyaré alguns exemples de coses que hem fet, en col·laboració amb gent de la jardineria i de la restauració, evidentment, i després la meva idea no és dir-vos què heu de fer, sinó coses, o sigui, que entengueu una mica el que aquest matí ha dit algú, de tenir la informació per decidir, perquè jo no soc jardiner, i per tant no us diré el que heu de fer, però sí una sèrie d'elements o de coses que està bé tenir en compte. És el que dèieu aquest matí, introduir un altre contingut. Segurament algú de vosaltres dirà, més continguts? Doncs sí, a part de l'aigua, a part d'altres coses que ens han explicat a primera hora de les línies, que no he entès la meitat, però vosaltres segurament sí, les línies aquelles i no sé què, doncs a més, el tema dels pol·linitzadors i en general les abelles. Això és una actuació a l'Esquirol, a una variant que han fet nova, que ho han pogut fer molt bé perquè ha costat molt fer-la, perquè es van trobar una zona de roca i l'han hagut de modificar i tal, en què, perdoneu, el que van fer és, primer, posar alguns troncs, que ara en parlarem, en forats perquè poguessin nidificar, van plantar algunes espècies especialment interessants per als pol·linitzadors, sobretot arbustives, i després, com la cosa va anar lenta, el tema de la sembra i així es va resoldre, perquè com ja van entrar tot de plantes del voltant, ja no calia fer res. Vull dir que a vegades, més que fer coses, també hi ha deixar de fer coses. Aquí ja va entrar de manera espontània tota la flora del voltant i vam decidir que no calia sembrar res. Una altra actuació, aquesta hem fet servir no per vagància, no perquè sigui la mateixa autònoma, sinó perquè era un lloc molt interessant, el campus de la UAB, perquè a més el campus de la UAB, si el miréssim a una escala més gran, per una banda, espera que m'orienti, per aquí tindríem el que és Collserola i per aquí, Gallecs i la zona que està d'aquí. Aquí, per tant, hi ha una possible o una certa connectivitat entre serralada litoral i prelitoral, i per tant aquestes zones periurbanes de verd grans i en segons quines situacions, per exemple polígons industrials, de tot el Vallès i d'altres zones, poden ser molt interessants com a connectors. Clar, per aquí dalt passarà el quart cinturó, que ens ho tallarà una mica, però és veritat que jo avui per venir m'he anat bé a agafar el tros aquell nou. Per tant, espero que facin algun túnel o alguna cosa. Però és veritat que aquestes zones verdes, ja insisteixo, polígons industrials,
zones urbanes, periurbanes, poden ajudar a aquesta connectivitat, que com sabeu és molt important, i més en fenòmens de sequera com els que tenim ara, no? En què una zona natural, no sé si vau veure a la tele que va sortir el Garraf, com estava, doncs que tingui una connectivitat ajuda que les poblacions es puguin moure. ¿Vale? I què van fer aquí? Doncs van seleccionar unes zones que no es veu gaire, blaves, i el que van fer és canviar el patró de cegues. És a dir, si heu passat per aquí, sabeu que aquestes són les columnes del coneixement, que espero que ningú em pregunti quina és quina, perquè no me'n recordo mai, però són les del coneixement, de l'autònoma, i tot això està doncs, sempre molt tallat. Quan no es fa massa ús, no? Lúdic, diguéssim. Hi ha altres zones del campus que sí, doncs deixar-ho sense tallar, no? O tallar-ho un cop a l'any. Altres invents, no? Doncs per aquí això es deixa ben talladet per riscos d'una vorilla que encengui un foc o senzillament per visibilitat en la curva o pel que sigui, però es deixa un trosset. I aquí, doncs, això no es talla, això es talla, després això es torna a no tallar. O sigui, la qüestió és tenir sempre flors. Això ho hem fet, evidentment, amb l'ajuda de la gent del campus, de l'empresa Thaler, que aquí hi ha la Núria, amb la qual, bueno, perquè de fet nosaltres tenim la teoria i vosaltres la pràctica, i amb el servei de projectes de la Generalitat. Així ja ho nomeno a tothom. Un altre exemple. Aquest és una mica diferent. Això són les vies verdes aquestes que hi ha al voltant de Girona, que segurament les coneixeu, que hi ha molts quilòmetres, em sembla que són 90 i escaig quilòmetres tot sumat. La primera va ser per on passava el carrilet abans. Ara són vies que s'utilitzen no només lúdicament, sinó inclús com a connexió entre els pobles amb bicicleta o caminant, i el que hem fet aquí us he fet un esquema perquè la foto que tenia no sortia molt bé, això és segar-ho tot, i la nostra proposta, i que hem provat, és dir, doncs, això ho deixem sense segar, seguim aquest tros, això sense segar, i aquí al revés. Per què? Perquè els pol·linitzadors ja canvien de costat, no tenen massa problemes, per tant pot ser un connector a part d'una font de menjar, i evitem, en cas que hi hagi un incendi, que és el que deia l'Octavi aquest matí, el criteri aquest d'incendi és important i la visibilitat, però també podem incorporar altres, això no agafarà, no seguirà tant. I pels pol·linitzadors els és igual, amb aquesta amplada, els és igual creuar d'un costat a l'altre. Això ho hem fet en carreteres, m'avanço a alguna cosa que esteu pensant. Home, això no farà que xoquin amb els cotxes? És veritat, ara no xoquen. Per què? Perquè no creuen o perquè no n'hi ha? Perquè no n'hi ha. Per tant, si xoca algun, tampoc passarà res. El problema és que no xoquen perquè no n'hi ha. Per tant, això és una altra opció. Perquè us feu una idea, en el campus hem trobat ja 100 i pico abelles, 104 espècies d'abelles. Una cosa similar vam fer les Franqueses del Vallès, amb un parc molt més petit, i en vam trobar 35, però un parc bastant petit. Aquí no ho sé perquè estem en procés de determinar les abelles. És a dir, que aconseguim, realment, combinant això, aconseguim una diversitat que no està malament. Evidentment no serà la d'una zona natural, tampoc pretenem això. I sobretot, el que us dic, això de connectivitat. Aquests tres exemples, en el fons, es basen en tres coses. Millorar l'hàbitat per nidificar i per hivernar de les abelles, i dels sírfids i de les papallones, augmentar la quantitat de recursos disponibles a la flor i, sobretot, això últim, que com sé que en vau parlar, em sembla l'any passat, i que més o menys ja s'ha parlat, doncs no entrarem massa. Clar, jo aquí he posat disminució i eliminació. Jo, com soc ecòleg, dic eliminació, però entenc que a vegades fan falta. Però no hi ha pesticida bo per les abelles. Per tant, quants menys fem servir, millor. Per augmentar els llocs on nidifiquen. Primer, la majoria d'abelles nidifiquen sota terra, més o menys el 65%. Són abelles solitàries que nidifiquen sobre terra. Després hi ha aproximadament un 20% que nidifiquen en forats o en cavitats preestablertes, solitàries. Després hi ha les socials, que normalment busquen forats, com els borinots o l'abella a la mel quan podia anar pel món, perquè ara amb tantes malalties que té és difícil trobar-la de manera silvestre. I després hi ha algunes que són una mica així, que es diuen cleptoparàsites, que el que fan és van al nid d'un altre, maten l'ou i posen el seu ou. Aquestes són unes quantes també. Què podem fer en els jardins? Construir parets o apilonar roques, perquè allà aquestes socials poden fer algun niu.
Una altra cosa és mantenir zones de terra, diguéssim, descobertes. No? De fet, no sé si heu vist mai, a vegades, que sobretot això que es posa a les escoles o als parcs infantils, que són com surrals, que a vegades, a l'estiu així, que no va tant, els nens no van tant, a vegades surten nius. No? Aleshores, evidentment, tot i que les úniques abelles que piquen són les abelles socials quan t'apropes al seu niu, evidentment, si algú veu una abella o una vespa, o és igual, es poden confondre, doncs ja està, no? S'ho carregaran. També és veritat que això és perquè juguin els nens, no per posar abelles. Però una cosa semblant funciona molt bé. De fet, aquí us he posat una experiència d'algunes zones d'Europa que el que fan és, dintre del jardí fan aquest quadrat, posen unes pedres perquè puguin nidificar sota i a vegades agafen un tros així de terra, posen la manta aquella perquè no entrin les arrels i intenten mantenir-ho sense arrels. Perquè hi ha abelles que poden nidificar aquí, però hi ha altres que són més senyores i això d'entrar i que hi hagi arrels no els agrada gaire. Per tant, això ho podem fer de manera senzilla i aconseguirem que nidifiquin, perquè necessiten les tres coses, que no les intoxiquem, lloc on viure o hivernar i flors. Una altra cosa són els hotels d'abelles, que aquí fora en teniu alguns, poden ser molt sofisticats, no tant, important sempre orientat entre el sud i l'est, si són zones molt, molt calentes, una mica més cap a l'est, i si són zones, aquí ja no queda res fred, per tant, sud pur jo no ho posaria, una mica sud-sud-est, d'acord? També, com comentava el company que té fora, és millor fer hotels d'insectes i hotels d'abelles, perquè si als hotels d'abelles posem llocs on puguin entrar tissuretes o altres espècies, doncs si van les tissuretes són bed and breakfast per tissuretes, perquè es fotran els nius de les abelles. Per tant, és millor fer només hotels d'ovella separats dels hotels d'insectes. Però hi ha altres coses més barates, sobretot quan són àrees molt grans. Jo entenc que això és maco i es pot fer servir també ornamentalment, però a vegades nosaltres, o en aquestes zones de restauració, agafes un tronc i fas forats. Aquí, o deixes de manera natural. Això és el que és natural. És a dir, un tronc normalment en peu, que es mor, els coleòpters, els escarbats fan forats i després les abelles utilitzen això. Hi ha molt poques abelles que sàpiguen fer forat en la fusta. Utilitzen, hi ha algunes, utilitzen forats que han fet uns altres. Per tant, mantenir això, si voleu detalls, ara us explicaré on hi ha els detalls. Una altra cosa molt important, deixar tiges. Hi ha algunes espècies que utilitzen les mèdules, aquestes buides, per nidificar i per passar l'hivern. Molt l'esbarzer, si algun dia segur que ho veieu molt, no? Uns esbarzers d'aquells que queden una mica secs, si la tija està així, si està així no els sol agradar tant, a vegades si obriu veureu que hi ha nius d'abelles. També algunes, en el moment de tallar, deixar les tiges durant l'hivern, després a la primavera es tornen a treure o es tallen o el que necessiteu. Deixar un piló de branques, que ja sé que estèticament és discutible, però és pràctic, i també deixar fullaraca, perquè hi ha algunes que també fan el niu just allà. Per tant, d'alguna manera, quan ho fem amb els nens, necessiten una casa, no? I els hi podem ajudar que hi hagi una casa. I sobretot heterogeneïtat. Quanta més heterogeneïtat, millor. Si tenim una mica de tot, tindrem més espècies d'abelles. Una altra cosa, les flors. Home, redefinir la sega perfecta, que estic molt content perquè veient el que s'ha dit aquest matí ho teniu bastant clar i crec que la sequera ha ajudat encara a tenir-ho més clar. Això no és el millor jardí. Per algunes coses sí. Per rodar pel·lícules americanes aquí sí, perquè tots són així, però no pot ser un altre tipus de jardí. Per exemple, aquí no es veu massa, però això és una zona al Trinity College que el que fan és, tot això ho seguen perquè fa falta per qüestions lúdiques o pel que sigui, es deixen una sèrie de flors, ho seguen, una de flors i no ho seguen. I a la propera segada això haurà crescut, i seguen això i això ho mantenen. De manera que sempre hi ha flors, hi ha un tros amb flors, sempre. Una alçada mínima també està molt bé deixar una certa alçada, perquè allà es poden, sobretot els sírfids, que també són altres polinitzadors, es poden amagar. Això una companya vostra de l'empresa Thaler, que treballa a l'Autònoma, ens va suggerir en algunes zones d'agafar la màquina de talla, la segadora suposo, i pujar-la, i pujar-la el màxim possible. Allò es talla, és una zona que no s'utilitza, és només estètic, no. I aconsegueix que hi hagi les flors més baixetes i una mica d'herba. Per tant, això vosaltres sou els que ho heu de saber. Després, pensar també una mica amb l'inici de la sega i la periodicitat de la sega. Quan més tard millor,
Ja sé que si hi hagués aquí un bomber em diria que jaja, o una bombera, però quan més tard millor i quantes menys vegades millor. Vale? També a vegades podríem plantar, no? O sembrar. Quines? Per això vam fer una eina fa uns anys, el 2019, per l'encàrrec del servei aquest de projectes, sobretot pensat per restauració d'aquestes obres viàries, en què teniu una guia, que no es veu aquí, i a més, amb tot això una mica més ben explicat i més a poc, i a més una eina cartogràfica. Bueno, què vam fer aquí? Primer, el que vam fer és una selecció d'hàbitats de tota Catalunya. Clar, els ecòlegs vam dir, no, 256 espècies posarem. I els jardiners, bueno, i els que feien restauració, diuen, mira, xaval, o sigui, 256 espècies diferents, primer, no sé quin viver les tindrà, cosa que a nosaltres com a ecòlegs no hi havíem pensat, i vam dir, sí, clar, si no les té ningú, doncs malament, no?, per plantar-les o per sembrar-les, i després que no pot ser tant, ha de ser una cosa que funcioni però que sigui viable, no? Vam reduir una mica, a 118, a 72, i la idea és que per cada grups d'hàbitats vam proposar 20 espècies que cobrissin globalment tot el període de floració, que fossin atractives per un ampli ventall de pol·linitzadors, i això el millor és tenir flors de diferents famílies. El del color és un mite, és igual, no us mateu amb que siguin de diferents colors, però sí de diferents famílies, perquè vol dir diferents morfologies florals, i això sí que és important. Que poguessin ser utilitzades en més d'un hàbitat, no? Si començàvem a dir plantes que només servien per un lloc molt concret, doncs qui les produirà en un viver? Ningú, no? Per tant, que poguessin servir i que estiguessin això disponible. I com eren autòctones totes, ja assumíem que més resistents a les condicions de cada lloc, en aquest cas a la sequera. També és veritat que hi ha una sequera ara que no resisteix ni les plantes de la zona. Per tant, totes autòctones. I vam fer aquesta capa que us pot ser útil, és a dir, si tu és una capa de l'hipermapa de la Generalitat que s'arriba des de la pàgina aquella on posa mesures per afavorir els pol·linitzadors, tu ho pots ampliar i si piques en un dels punts on tu has de fer el jardí o l'obra o la restauració o tens el que sigui, et surt una llista amb totes les plantes. És una llista que no és la millor sortida del món, però l'hipermapa funciona allà i allà et dirà quines pots posar. I per què això? Això que us hem dit de que cal que hi hagi flors tot l'any, això són una zona del Papiol, que potser coneixeu, allà a Collserola, prop del cementiri aquell de Roques Blanques, em sembla que es diu, o alguna cosa així, que no és el lloc més bonic des d'un punt de vista natural ni estètic, però hi ha descampats, hi ha una mica de bosquet, hi ha moltes coses, no? I això són cada línia és una abella i el seu període de vol. Si us fixeu, mira que només hi ha 3 botons, si no poden equivocar-me. Si us fixeu, quan més hi ha la primavera, evidentment, però hi ha l'hivern, a principis de primavera, hi ha l'estiu i hi ha l'octubre, novembre. Si això fos el Pirineu, que seria l'altre extrem, feu el mateix però ho apreteu una mica, excepte aquest any, que hi ha abelles amb la calorada que està fent quan no toca. Però en principi, per tant, quasi sempre hi ha abelles volant i per tant, quasi sempre haurien d'haver flors. De fet, en aquesta mateixa zona, això era un alumne nostre que un dia a la setmana anava i mirava totes les abelles que trobava en un transecte, també mirava les floracions. I de manera natural en aquesta zona sempre hi havia alguna espècie o algunes espècies en flor. Això és el que intentem simular en un jardí, per anar bé, dintre de les condicions que tots sabem. Us poso un exemple. Això seria el que vam proposar per alzinars i afins, alzinars mediterranis, sureres, com a hàbitat. Després el jardí pot estar allà o la carretera allà. Fixeu-vos, cada color implica una família, no és el color de la planta, és una família, per tant, famílies variades que cobreixin, que sempre hi hagi flors i que, més o menys per aquí, que és quan hi ha més abelles, hi hagi més flors, més que res que flors que floreixin al novembre, al desembre, tampoc hi ha moltes, no? Vam proposar tant coses arbustives, arbòries, que es poguessin plantar, perquè ens van comentar des de gent de jardineria també, que clar, que això és més fàcil mantenir-ho, que les herbàcies, pot ser que és més difícil que es mantinguin, però també van posar herbàcies. Per tant, la idea és aquesta, aconseguir això als jardins o a les zones verdes molt grans. Evidentment, un jardí més petit potser pot fer-ho algunes.
Un altre element que no és nostre, però que crec que també és molt rellevant, és el jardí de papallones. Això és una iniciativa del Museu de Granollers, en què podeu entrar i us explica tot el disseny. Nosaltres no som... Bueno, farem alguna cosa així, però més que res volem que des del que vosaltres, que sabeu com es fan els jardins, tingueu en compte aquestes coses. No tant dir-vos ho heu de fer així o aixà, perquè entenem que és molt complicat, que hi ha molta idiosincràsia. Tot i així, durant aquest any farem una guia també de com segar, de quin és el millor moment de segar, amb quina intensitat, però amb ajuda de gent també de jardineria, però és veritat que jo entenc que les guies de bones pràctiques estan bé, però jo crec que entendre el que es busca també és interessant, perquè una guia de bones pràctiques per tantes situacions diferents a vegades és complicat. Tot i així, farem les dues coses. Després això, la reducció dràstica de pesticides. Amb això no m'enrotllaré, però és una de les nostres línies de recerca i els pesticides són molt complicats. És a dir, primer penseu que encara que tu giris i allà posa que no afecta les abelles, el problema és que el test de risc dels pesticides primer es fa pràcticament sempre només amb l'abella la mel, que és la més rara de totes, la més diferent de totes, i es fa producte per producte. Aquest fungicida és inofensiu, aquest insecticida més sota d'aquest nivell és inofensiu. Aquest herbicida, l'herbicida, doncs nosaltres fem experiments en què agafem l'insecticida a dosis que hem trobat al camp, a camps de conreu inofensiu, fem proves amb les abelles solitàries i no els hi passa res. Ho fem amb fungicides, no els hi passa res. Quan ho barregen, es moren o baixen la supervivència. Per tant, allò que ens deien de joves, no barregeu, doncs es veu que és veritat, és millor no barrejar. Per tant, tenim un problema. No tenim uns testos de risc realment segurs, que ens diguin que poden ser segurs. I no sé si es poden tenir, perquè el canvi climàtic també hem vist que quan aquests estius tan calents fan que les abelles que passen l'hivern en fase adulta surten més debilitades, perquè és com fan una diapausa hivernal que és semblant als ossos o les marmotes. A fer més calor, durant aquesta diapausa gasten més energia i surten més debilitades, perquè estan més actives. I els nivells d'insecticida que són segurs deixen de ser segurs. Per resumir, perquè als profes ens agrada resumir, aquestes tres coses, tan fàcil com això, intentar millorar l'hàbitat, augment de la quantitat de recursos disponibles tot l'any i disminució o eliminació dels pesticides. No cal més. Si un pot fer un tronc, doncs millor que no, millor que no fer res. I si algú pot allargar una mica la floració, per dalt o per baix, millor que no fer res. Si voleu, igual podríem fer una enquesta a veure qui aconsegueix més espècies d'abelles en cada jardí, però acabar ja, això, donem les gràcies per la vostra atenció, tot això són diferents pol·linitzades, sobretot abelles, de formes molt diferents, i estem oberts a col·laboracions. Una cosa que ens interessaria molt és afegir encara més casos d'estudi dels que hem fet. Hem treballat en diferents zones, per tant, si hi ha algú interessat, buscant això, CREAF, pol·linització, ens trobarà, i si esteu interessats en poder fer proves o coses així, doncs estem totalment oberts a fer-ho. I moltes gràcies. Moltes gràcies.